Tamahome. Noriko, torna a la capital ara mateix i informa l'emperador. Però hauràs d'anar tot sol. Fins ara jo només he viscut per la família, pels meus germans i pel pare. Fins que no fossin feliços. Jo no em podia permetre desitjar res. Per això no m'havia ni fixat amb les dones. Però llavors va aparèixer la Miyaka. Ella, la Miyaka, ha aconseguit entrar fins al fons del meu cor. Jo me l'estimo, Noriko. I haig de protegir-la encara que em costi la vida. Tama. No em diguis Tama! T'ho he dit un munt de vegades que no sóc un gat, jo! Me n'he anat sense dir-li res. Segurament en Tamahome deu estar molt enfadat. Però jo haig de trobar la Yui, sigui com sigui. Bo, cavall, bo! Que podria repetir, sisplau? Caram, sí que menges. Segur que ets la sacerdotessa de Suzaku, tu? Sí, es veu que sí. Mirin, els 4 déus del cel i la terra. Au, va, deixa-la que mengi, home. D'acord, si ets tu la que m'ho demana. Es porten molt bé, oi? Fa 2 mesos que som casats. Tamahome. Cuida-la bé, entesos? Sí. Que bé que et puguin acompanyar fins a la frontera. Sí, moltes gràcies per tot. Cuida't molt. Escoltin, si no és abusar, que els podria demanar un altre favor. Digues. Si vingués per aquí un noi que es diu Tamahome preguntant per mi, m'agradaria que li diguessin una cosa. Què? Que la Miyaka ha marxat sola cap a l'imperi de Kuto? Sí. Sí, i ens sap més greu del que us penseu no haver-ho pogut evitar, majestat. Porteu-me els cavalls! Emperador, permeteu, quines són les vostres intencions? Vaig a buscar la Miyaka. Això no és possible. No permetré que us fiqueu en terres enemigues. Ho sento, senyor. Però si li passés alguna cosa a la Miyaka, aleshores nosaltres... Calmeu-vos, per favor. Però que no veieu que podríeu desencadenar una guerra si l'aneu a buscar? Esclar. No sé en què devia pensar. Ordeneu als soldats que s'afanyin, que portin a la sacerdotessa de Suzaku. Tu deus ser en Tamahome, oi? Fa un parell de dies una noia em va deixar un missatge per tu. Una noia, dius? No deu ser la Miyaka, oi? Em va dir, me'n sortiré tota sola i no vull que em segueixis. Me'n sortiré tota sola. I no vull que em segueixis. Per què, Miyaka?